Fins al dijous 26 de maig es desconeixia quin seria el dia definitiu per començar el curs escolar 2011-2012. Finalment, després de dubtar entre el dia 7 i el dia 15, l'inici del nou curs serà el 12 de setembre. De tota manera, a nivell local, el que més preocupa és que encara no se sap amb quina plantilla es comptarà el curs vinent i no se sabrà fins al 16 de juny. Segons Giné, aquest és el pitjor principi final de curs dels últims 10 anys. Plantejar doncs, el curs vinent serà molt just. Tot i així, el dia 17 sabrem la plantilla, però encara no la plantilla definitiva. Sabrem quins professors tindrem, però no els professors que tindrem exactament. Sabrem el nombre de professors. Aquest és un problema important. Una altra incògnita de cara al curs vinent és el projecte Educat 1x1. S'ha qüestionat tot el que s'estava fent, tot s'està replantejant. I entre doncs, el projecte de l'Educat 1x1. És un projecte que de fet ve d'un conveni que es va establir amb el govern central, però no només amb el govern central, sinó perquè els fons dels que es nodreix aquest projecte Educat venen també via europea. De moment, el nou govern està contemplant i revisant tots aquests projectes educatius iniciats l'any passat. Ara per ara no se sap si Educat 1x1 continuarà i, per tant, si l'alumnat disposarà d'ordinadors o si hauran de tornar als llibres de text. Des de Cardedeu s'espera que sí es pugui seguir amb aquest projecte de digitalització de les aules, donat que el van posar en pràctica un any abans que d'altres municipis.